Entrem ara en un altre moment que ens interessa i força i que ja portem doncs, dies seguint-lo, seguint-lo. Aquests dies estem seguint de ben a prop l'aventura de Ferran La Torre a l'Everest, recordin. És l'últim 8.000 que li queda per culminar i és el repte de ser el primer català que coroni els 14 que tenen més de 8.000 metres, els que hi ha en tot el planeta i allò, com dèiem... Sense oxigen artificial. Sense oxigen artificial sí. I, a més, allò amb tots els ets i uts. Sí. No sé com el tenim avui ni on el tenim. A veure, jo vaig ja agafar la... Fem repàs. L'app aquesta de Motional Pulse per veure on Vinga. El tenim. Ja he pogut parlar aquest matí amb la seva cap de premsa. Ell ha arribat a les 3 de la matinada al Camp 3, està exactament a 7.055 metres, per tant ja s'acosta a aquests... Està 8... molt a propet, sí. Dissabte. Sí, dissabte atacarà el cim. Eh? Sí, hi ha bon temps, no, Gemma? Sí, sembla que sí. Doncs aquí ho veiem, que ja ha arribat el... Ai, vaja, ara, mira... Ara, aquí el veiem que ha arribat al Camp 3, demà pujarà cap al Camp 4 i dissabte, com dèiem, a la matinada, hora nostra, doncs, atacarà el cim. Ho ha fet acompanyat de dos membres de l'expedició, el Hans Wenzel i el Yannick Graziani, i a més també va acompanyat del Sherpa Sanje. Ahir vam comentar una coseta respecte a les temperatures. Mirant-ho aquí, veiem que, per exemple, avui posa que hi ha 12 graus de temperatura al Camp 3. I ara sabem per què hi ha tanta temperatura. Ara ja sabem el per què. Per què? Està a 7.055 metres i és impossible que hi hagi aquesta temperatura, i més perquè hi ha moltíssima neu. Però això ens ho pot dir la Gemma, nosaltres, com que... Nosaltres no ho sabíem. Ah, no ho sabíem. Ara vam dir que era normal. Posava 8 graus de temperatura. No, vam dir, mira, sí, ja ho han dit que fa molta... Doncs no fa tant de fred, i ho vam estar aquí comentant amb Antoni Puntí. Bé, doncs avui ja m'han aclarit el fet de que aquesta web marqui aquesta temperatura. Sempre es descobreixen coses. Veus? Digues. Està bé investigar. Resulta que quan en Ferran arriba al camp, en aquest cas al Camp 3, ell atura el tracker aquest que s'actualitza cada 10 minuts per saber exactament a quin punt està, no?, de l'ascens. Llavors, ell l'atura, el deixa dins la motxilla i la motxilla dins la tenda. Els 8 graus eren a dins la tenda. Que els deixem allà al sol sí, i no serveixen de res. Doncs bé, el motiu és aquest. Ara, avui realment... Però l'estat d'ànim sí, no?, que s'actualitza. L'estat d'ànim s'actualitza. Bé, s'actualitza l'últim cop quan ha arribat al Camp 3 i, com sempre, ell el tenim molt, molt, molt animat. En Ferran ja està animat, eh? Molt bé. Però bé, us haig de dir que avui el Camp 3, a 7.055 metres, ho hem mirat a través del servei al meteo.cat, que és el que va informant en Ferran, estan a 13 sota 0. O sigui, ja seria més normal. Nosaltres ja li posàvem una tasca fàcil. Sí, sí. I, bàsicament, que no. No. 13 sota 0. Sí, el veiem amb maniga curta, gairebé. Jo podia pujar tranquil·lament amb ulleres de sol. A més, vam veure les imatges aquelles del cuiner, el camp bàsic, que anava amb maniga curta, i en Toni anava dient, home, si va amb manigues de camina com si estigués a casa. Home, clar, 12 graus. Aquests dies que veiem aquestes imatges, almenys... No sé, ja sabíem que va molta gent a l'Everest i tot, però veus tanta gent i dius... No sembla que estiguin fent alguna cosa, tantes tendes... El camp base semblava a plaça Catalunya. Mira, ara ja l'expedició d'en Ferran és l'última, pràcticament l'última que queda allà al camp base. Bé, ells ja estan al camp 3, però bé, la resta d'acompanyants allà estarien al camp base. Són ja pràcticament els últims. Ja hi havia arribat a bé fins a 1.500 persones. És que no et dona la sensació que estiguin, sembla que pugin una muntanya més normal, no?, per haver-hi tanta gent. No, i a més, com que hi ha viatges d'aquests organitzats, de gent que paga 65.000 euros per anar a l'Everest, per anar a fer el cim de l'Everest sense haver fet mai muntanya, alta muntanya encara menys. Van amb serveis mèdics, amb guies, acompanyants, servei de cuina, servei mèdic, de tot. Porten de tot. És com si tornessis a fer un viatge de luxe i quan tornes de les vacances dius, mira, és que jo aquest any he anat a fer l'Everest. Saps? En pla... I tinc 65.000 euros menys al compte. Sí, però si te'ls gastes, això no et preocupes. Clar, que tens la foto al cim de l'Everest, 65.000 euros, però si els tens segur que en tens molts més. Ah, no ho dic. Segur que no són els estalvis de tota la vida. No són els estalvis que has anat ni per pagar a la universitat als nens. No, no, ni res. Llavors te'n vas a una illa d'aquestes paradisíaques per relaxar-te, per trobar-te tu mateix després de tot el que has viscut allà dalt. Però ara, 65.000 euros per anar a passar fred, no fred, molt de fred. I cansament, perquè, clar, tots els mitjans... No, i a més, aquesta gent no està preparada, eh? Ara ja fora conyes, però aquesta gent no està preparada. Perquè si els escaladors, els alpinistes, han de fer tot un procés d'aclimatació i tot plegat, no sé què siguis, Kilian Jornet, que pugui baixar el mateix dia. Un dia hauríem de parlar... Us ho suggereixo com a tema, eh? Un dia hauríem de parlar d'aquesta necessitat malaltissa
que està tenint la societat, d'assumir reptes, perquè, clar, nedar entre taurons, anar als safaris, després vindran a la Lluna, i això no té fi. Vull dir que... Per què no ens relaxem? Jo crec que les xarxes socials hi han jugat un paper molt important en tot això. Tornem a anar a la Garrotxa i descansar. Perquè la gent necessita constantment publicar la seva vida a les xarxes socials. I si he pujat a l'Everest... Però jo és que si no ho expliques és com si no hagués passat. No ho expliques, no ha passat. I llavors, a partir d'aquí, comencen a sorgir tot de pàgines, a l'Instagram veus fotografies motivadores... Una competició. No hay límite, el límite lo pones tú, es tu mente, i coses d'aquestes. I clar, sembla que tots puguem fer-ho tot. Kilian Jornet n'hi ha un, Ferran La Torre n'hi ha un altre. Però bé, no sé, jo no m'hauria pujant a la paret. Nosaltres estem enviant tota l'energia positiva al Ferran La Torre perquè aconsegueixi coronar l'Everest, perquè aconsegueixi ser qui ha reunit aquests 14 cims més alts del món. Avui n'en porta 13, esperem que el dissabte faci 14. I aquesta serà la setena vegada i vam quedar que la setena... A la setena, com diu ell, va l'avançuda. Ara comentàvem això, que sembla molt fàcil pujar a l'Everest. Ferran La Torre, abans de marxar, unes setmanetes abans d'anar cap a l'Himàlaia, va decidir reunir una colla d'amics, una quinzena d'amics, d'àmbits molt diferents. Hi havia, per exemple, el pilot Nani Roma, l'exciclista Roberto Heras, l'atleta de muntanya en Marroca, també l'actor Santi Millán, Didac Costa, el navegant, que va fer la Vendée Globe, mira, aquí el veiem. I va decidir portar-los a Montserrat, a fer una via ferrata, la via ferrata de la Teresina, amb sortida a Santa Cecília i arribada al mirador de Sant Gregori. Volia que experimentessin una mica la sensació que pugui tenir ell, a moltíssima distància, evidentment, que pugui tenir ell pujant a l'Everest. S'ha de dir que moltíssims d'ells, molts d'ells, no havien fet mai una via ferrata, o sigui que era la seva primera vegada, Ferran La Torre els hi va anar donant instruccions, amb molt d'humor, això sí, s'ho van prendre amb moltíssim humor. Hi ha moments de l'ascensió en què veiem que Roberto Heras, aquest que va de blanc, aquí al costat de Santi Millán, reconeix que té vertigen, i les imatges realment vistes des de dalt són impressionants. O sigui que no vull imaginar-me com deuen ser des de dalt del cim de l'Everest. No, jo, vaja, veient-ho ja pateixes. Però bé, va ser una via ferrata així de molt bon rotllo entre ells, molt companyerisme, i de fet, bàsicament... No t'hi veus per mi? Jo a vegades... M'agafa vertigen només d'intentar canviar una bombeta de casa. I són dos esgraonets. I que dius... Ai, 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 ai. Demano ajuda a mon fill, ajuda'm a baixar. Imagina't aquí. No fos cas que... No ens hi posaríem, no ens hi posaríem. Doncs bé, tota aquesta colla d'amics van voler-li llançar uns missatges d'ànims a Ferran de cara a aquest gran repte. Bueno, Ferran, ja veus, estic aquí amb el teu doble. I només desitjar-te molta, molta sort que ho aconsegueixis. Sobretot torna, que és el més important. I pensa que estarem dia a dia seguint-te i donant-te tota aquesta energia. Un mensaje de ánimo, de apoyo para el último 14 que le queda. És un repte super, super dur i bé, espero que vagi tot bé, que tinguis molta sort. I ens veiem a la tornada. Vinga. Doncs amb aquests missatges dels amics de Ferran La Torre, una vegada més li enviem els ànims i recordem que tornarem a parlar d'ell i dels seus ànims i d'on està demà, com sempre, a la mateixa hora.